Benvinguts un dia més a Multisport. Aquests són els titulars d'avui. La capital del Baix d'Ebre acull el segon clau ciutat de Tortosa. El club ciclista d'Ascó realitza una sortida per la Marató de TV3. El club hípic d'Ascó realitza una sortida per recaptar fons per la Marató de TV3. La selecció espanyola d'handbol classificada per la Men's Round i l'Europeu de Suècia. L'Ascó segueix ferm i s'hi consolida al quart lloc. La prèvia juvenil preferent jornada 12, repetint Cascó. La prèvia quarta catalana, jornada 14, Ascó ve a Mia de Mar B. La prèvia d'handbol sempre femení, jornada 12, club handbol Ascó, handbol Vilamajor. La prèvia tercera divisió, jornada 18, futbol club Ascó, club de futbol Peralada. El diumenge dia 4 de desembre, la capital del Baix d'Ebre va organitzar el segon clau ciutat de Tortosa. Diumenge 4 de desembre es va dur a terme el segon cross ciutat de Tortosa. En categoria prebenjamí femení, Anna Mas va quedar segona amb 1.58.2. En benjamí masculí, Pere Mas va quedar segon amb 3.18. Àxel Serrà, 6è amb 3.23. Jan Bages, 32è amb 4.07. I Daniel Cebollo, el 33è, amb 4.10. En aleví femení, Marta Mas va ser la tercera, amb 3.27, i Sílvia Cebollo, l'onzena, amb 3.40. I en categoria infantil femení, Sira Bages va ser sisena, amb 8.04, i Ruth Martí, setena, amb 8.08. El dissabte dia 3 de desembre, el Club Ciclista d'Ascó va organitzar una sortida per recaptar fons per la Marató de TV3. Dissabte 3 de desembre i paral·lelament a la sortida del Club Hípic d'Ascó, els apassionats del món del ciclisme també feien una pedalada per la Marató. La trobada, que va tenir lloc a les 10 del matí des de la Rambla d'Ascó, va aplegar unes 35 persones a aquesta nova iniciativa. Per poder fer la sortida apta per a tothom, es van plantejar dos recorreguts. Fins a l'alçada de la Sud, a la central nuclear, es van fer de manera conjunta. Després, es podia escollir anar fins l'embarcador de Vinebre, en un trajecte més fàcil, o fins l'embarcador de Flix, passant pel Meandre i tornant fins a Ascó pel terme de la Bassa. Fos quin fos el trajecte escollit, la finalitat de la sortida era el que importava. I és que l'entitat va aplegar 225 euros que aniran destinats íntegrament a la Marató, aquest any dedicat a l'ictus. La sortida va acabar amb un bon esmorzar per a tots els participants. El mateix dia 3 de desembre, el Club Hípic d'Ascó va organitzar una sortida per la Marató de TV3. Dissabte 3 de desembre, el Club Hípic Ecus va fer la sortida en cavall en benefici de la Marató. La trobada, programada amb anterioritat pel 26 de novembre, va haver de moure's el calendari a causa de les pluges de les últimes setmanes. Però la voluntat de seguir col·laborant un any més des de l'entitat va fer que la sortida del mateix dissabte de la fira fos també un èxit. I és que gairebé una trentena de persones van gaudir d'un recorregut a cavall pel terme d'Ascó. A les 9 del matí, l'aparcament de les caravanes va ser el punt de trobada per la sortida, on molts aprofitaven per descarregar els cavalls, posar-los la cadira i preparar-los per a l'excursió. Des del club, i amb l'interès de poder apropar el món equí a tothom, es va oferir la possibilitat de llogar el cavall per al recorregut solidari, una opció a la que 8 persones s'hi van acollir. En total, van ser 26 els genets amb els seus cavalls els que van recórrer gairebé una quinzena de quilòmetres. Durant el recorregut, es va fer una aturada per fer un esmorzar en conjunt abans d'emprendre la tornada a Ascó des de la Serra de les Monques. La sortida va acabar amb un dinar de germanor al restaurant Magda, al qual també hi van anar persones que, sense fer el recorregut, van voler col·laborar. Una activitat solidària que va aconseguir recaptar 650 euros que es destinaran de manera íntegra a la Marató de TV3. La secció espanyola femenina d'handbol se classifica per jugar a la segona fase de l'Europeu de Suècia.
El diumenge 4 de desembre es va donar el tret de sortida a l'Europeu de Suècia, també al femení. Desconec que Judit Sanz defensava escolars de la secció espanyola i es va medir contra Suècia, l'anfitriona del torneig. En aquest primer partit de la fase inicial, les guerreres van caure derrotades per un clar 25-9 davant una selecció escandinava. Judit Sanz, amb aquest debut amb la selecció en una gran cita europea, va jugar un total de 12 minuts, sense poder anotar cap gol. El dimarts 6 de desembre, les noies de Jorge Duenas juguen el segon partit del grup A. En aquesta ocasió, s'enfrontaren amb les sèrbies. Les guerreres no van poder evitar la derrota davant una selecció balcànica amb molta efectivitat, perquè la porteria de la valenciana Silvia Navarro. Però la màxima culpable de que Espanya no pogués emportar-se alguna cosa positiva aquest partit va ser la portera sèrbia, Maria Kolić, que va fer un total de 15 parades. Les guerreres en aquest partit van anar de menys a més i es va notar molt el canvi generacional que necessita aquest equip. Les noies més joves són les que van donar la talla. El 18 de desembre era l'últim partit de la primera fase i els espanyols tenien l'obligació de guanyar a Eslovenia i fer-ho per 5 gols o més, per poder estar a la segona fase de l'Europeu i no dependre de Suècia-Sèrbia. La gran defensa espanyola dirigida per l'esconenca i vivo del Vera Vera, Judit Sanz, va ser clau perquè les noies Jorge Duenas fessin el millor partit de l'Europeu. Van deixar les eslovenes amb 5 gols en la primera part. També es va veure el millor versió de lateral Alexandrina Cabral, elegida millor jugadora del partit i sobretot Nerea Pena, que va anotar 6 gols i es va veure que aquest equip funciona. Judit Sanz en aquest partit va disputar 35 minuts. Amb els resultats de les 3 primeres jornades de la fase inicial d'Europeu de Suècia, les guerreres s'han classificat per disputar la segona fase del torneig. La selecció espanyola jugarà contra els altres 3 equips classificats de la primera fase, del grup B. Les espanyoles per poder lluitar, les medalles hauran de guanyar els 3 partits per poder estar a semifinals i esperar que les sèrbies i anfitriones Suècia es deixin punts aquestes 3 jornades per poder estar els 2 millors de grup i disputar les semifinals. Si queden terceres de grup, jugaran pel 5 i 6 de lloc. La segona fase de competició començarà avui dissabte 10 de desembre amb la disputa de l'Espanya-França, a les 9:15 de la nit, en directe per Teleporte. Tots els partits de la secció espanyola són emesos en directe per Teleporte. Ara parlem de tercera divisió. Aquest dijous dia 8 de desembre es van jugar 2 partits de tercera divisió, correspon a la jornada 16 i a la jornada 18. Aquest dijous 8 de desembre es va disputar el partit de la jornada 16, que es va tindre que ajornar el seu dia pel temporal de pluja, que va caure municipal pel temps. El partit entre la Paloma Fumer i Cerdanyola del Vallès era molt important pels dos equips, però finalment les noies de Martín Posse es van imposar a Cerdanyola de Toni Carrillo per 4-3. Tot i que els locals van avançar en el marcador, els vigilants van capgirar el marcador i van ficar 1-3, però la reacció de tarragonins no es va fer esperar i van remuntar el partit a 20 minuts, per imposar-se 4-3.
Perquè el que no pot ser és que és un partit que tens 1-3 pràcticament engestit, a passar que la primera mitja hora la Pobla de Mafumet ha sigut millor i ha pogut fer un gol més i poder haver sentenciat el partit, doncs bueno, el que té aquest futbol és que en un quart d'hora fas tu el que creus que no hauries d'haver fet, no? Però quan arribes a un partit com aquest, després del ridícul espantós que vam fer l'altre dia al camp del Castelldefels, i et col·loques 1-3 i tens l'opció de fer l'1-4, o millor dit, abans de l'1-3, tens una molt clara d'Oriol Molins, que amb un fill fa gol, no la fas, i després et remunten amb aquesta passivitat, amb aquesta falta d'intensitat, amb aquesta falta de compromís, doncs bueno, la veritat és que és per plantejar-te molt, perquè com a entrenador que porto 30 anys, doncs estàs en mans d'una sèrie de persones que si alguns no han passat bona nit o altres no tenen l'estat d'ànim com té que ser, doncs difícilment podràs progressar com a entrenador. Aquesta és la mentida del futbol. La mentida del futbol és que el futbol és dels futbolistes i que els entrenadors, per molt que fem, si és després no desenvolupant dintre del terreny de joc el que els dius, difícilment podràs assolir els teus reptes com a entrenador. Per tant, com aquesta és la gran mentida del futbol i després els entrenadors van caient dels puestos d'entrenadors, com això, que és així, doncs bueno, doncs aquest és el meu resum del partit, que estic fins als collons d'aquest món del futbol i que possiblement a poc a poc intentaré en 46 anys que porto entrenant des de 16 anys i des dels 29 anys amateur, doncs possiblement decideixi però aviat, doncs molt aviat, doncs agafar i dedicar-me a la meva família, que jo crec que és el més maco de la vida. Bueno, yo creo que hemos comenzado el partido muy bien, el equipo ha entrado y ha controlado el partido, ha generado muchas situaciones de gol. No estamos teniendo la fortuna necesaria como para poder marcar, y aún así tuvimos la suerte de poder marcar el primero y destrabar un poco el partido. Pero a partir de ahí nos desconectamos y creo que el equipo cuando se desconecta es otro. Y al final las consecuencias son en goles en contra y volver a trabajar otra vez como para intentar volver a remontar este partido. En la segunda parte sí que los goles son todos errores nuestros individuales, y a partir de ahí cuando el equipo vuelve otra vez a coger dinámica y a jugar de la manera que tiene que jugar, marca diferencia. Creo que en ese sentido cuando tocó hacer lo que teníamos que hacer es cuando marcamos la diferencia. Sabíamos de que bueno, tienen jugadores con experiencia, que tienen jugadores que juegan, un equipo diseñado para jugar en largo, en caídas y a la contra también. Y teníamos que tener esas precauciones porque si no controlas ese tipo de situaciones, ellos se sienten cómodos y nosotros sufrimos. Entonces, es lo que pasó por fases. Al final creo que el partido tuvo 4 fases en 2 tiempos, ¿no? Y es donde se marcaron los goles y donde se marcaron las diferencias, donde un equipo se sintió más cómodo que otro. Aquest mateix dijous també s'ha disputat el partit avançat de la zona 18 entre el Manlleu i el Vilafranca. Cap dels dos equips va ser capaç de poder tindre el control del partit, però les més ocasions van ser pels nois de Miquel Muñoz, que van fer un pal i van reclamar 2 penals que l'àrbitre Pau Fuster no va picar. El Vilafranca també va tindre ocasions de gol a les botes de Santi Triguero i Oribe, però no van poder marcar. Repartint de punts entre aquests dos conjunts, que hagués pogut guanyar qualsevol dels dos equips. Ara mateix, el Vilafranca, amb un partit més, està a 8 punts l'Ascó. Però sí, estem contents, satisfets, l'equip cada cop es deixa la pell al camp, ho veieu, juguem, intentem jugar, intentem arribar, intentem generar. Crec que hem generat, sobretot més a la segona part que a la primera, i tant ells com nosaltres podíem haver guanyat aquest partit. No, nosaltres satisfets mai, l'altre dia per a l'Alada volíem guanyar, aquesta setmana volíem guanyar i volem guanyar cada partit.
Però al final, veient com ha anat, bueno, hem d'estar satisfets perquè l'equip ho ha donat tot, l'equip ha intentat generar, ha intentat fer gols, intentar que no ens en fessin, i bueno, per això hem d'estar satisfets. Però nosaltres volem guanyar cada setmana. Jo no sé si ha estat per les defenses, perquè tampoc hi ha hagut gaire ordre, no? Perquè si no, no s'haguessin vist ocasions, i crec que n'hem vist unes quantes. No ha estat un partit fàcil, o sigui, costava tenir una, i demanàvem des de la banqueta a veure si podíem tenir una jugada, una possessió una mica més llarga, no? A veure si podíem fer una mica més llarga, però ens costava moltíssim perquè ells estaven ben col·locats i les ocasions venien d'errades, que agafes a l'equip en transició i així és més fàcil. Ha hagut oportunitats per no quedar 0-0, però no, mira. Volíem guanyar i traiem ràpid i anàvem ràpid a les sacades de banda, que no, sí. Potser li anava bé el Manlleu a l'empat. Nosaltres veníem a guanyar, mira, però quan no jugues bé, si no pots guanyar, com a mínim que no perdis. Sí, però així com altres dies estava disgustat, no?, amb la intensitat de l'equip, o que sembla que hi havia una mica de desgana pel partit, avui no, jo crec que hem començat molt bé i després se l'ha de donar mèrit al rival, que és que ho ha fet molt bé, primer la primera part amb 5 a darrere i després s'ha passat amb 4, i això, bueno, no ens ha deixat estar còmodes en el partit, i al final hi ha dies que també el rival fa molt i avui és un d'aquests dies. Jornada 12 de juliol preferent grup 1. L'Ascó visita l'estadi municipal de Devesa per enfrontar-se a la Unió Esportiva Reptenca, un dels derbis territorials de la Lliga. Els dos conjunts arriben aquest partit amb una dinàmica de resultats molt contrastats. El del Montseny, els últims 5 partits, té un balanç d'una victòria, un empat i 3 derrotes, mentre que els esconents porten una ratxa bastant positiva, amb 3 victòries, un empat i una derrota. Després d'aquesta setmana de descans, l'equip esconent ha recarregat les piles per enfrontar aquests últims partits de l'any. El local tampoc és en una situació molt bona, ja que esperava que estiguessin lluitant per les 3 primeres places, i ara mateix no estan complint aquest objectiu. El partit comença el proper dissabte 10 de desembre a les 10:45 i s'ha dirigit per Pau Serrat Susi, assistit per les bandes per Miquel Bastons Curto i Oriol Galiana Roger, del Col·legi Territorial de Tortosa. Jornada 14, Quarta Catalana, grup 20. L'escorre per l'annex la visita de l'Ametlla de Mar B, el 17è classificat, amb només 8 punts. Un partit de necessitats per part dels dos conjunts que porten una dinàmica de resultats i de joc molt negatiu. Les urgències fan que aquest partit sigui de màxima importància pels dos equips. L'equip esconent ha de fer borrón i cuenta nueva en aquest partit, ja que acumula 3 partits sense conèixer la victòria i des de la zona de 3 que no deixa la porteria a 0.
La media de mar tampoco está per alegries. El seu rendiment aquest inici de lliga està molt pel davall de les expectatives creades a començament de temporada. I per això l'anex d'Ascó és un bon camp per començar a canviar el rumb i començar a aconseguir victòries per créixer aquest equip tan jove. El partit comença el proper diumenge, 11 de desembre, a les 4:30 de la tarda i està dirigit per Karim Mansouri, del Col·legi Territorial de Tortosa. Jornada 12 a Lliga Catalana Senyor Femenina. El club handbol d'Ascó rep al Pavelló d'Ascó la visita del club handbol Vilamajor, un dels equips més en forma en aquestes últimes setmanes. Partit important pel conjunt de Jordi Duran si vol escalar posicions en la classificació. Realment el rival de les conenques, el Vilamajor, està a 6 punts, pel damunt de la taula. Una victòria verda faria que les conenques fins i tot poguessin entrar per la lluita per la tercera i quarta plaça. Les conenques vindran amb molta moral en aquest partit després d'aconseguir la victòria a la pista de l'Hort Gràcia Sabadell B per un ajustat 25-27. Aquest resultat donarà molta moral anímicament pels jugadores desconegues. El partit comença el diumenge 11 de desembre a les 12:30 del migdia. Divuitena jornada a tercera divisió nacional. L'Ascó rep la visita de l'actual líder, el club de futbol Peralada. L'equip de Santi Castillejo intentarà mantenir la bona línia de resultats que té el municipal d'Ascó, davant uns dels equips més potents de la categoria. Els esconers no volen que es tanqui aquesta jornada, la ratxa tan positiva que porten, ja que des de la jornada 1 no perden a casa. Però precisament va ser contra l'Olot, que ara es col·lida juntament amb el propi rival dels esconers. Per aquest partit, Santi Castillejo segueix amb tota la plantilla disponible per aquest partit, però té el dubte de Riqui, que arrossega unes petites molèsties, però tot fa indicar que estarà disponible per afrontar contra el Peralada. El que no podrà jugar aquest partit tan atractiu és el migcampista defensiu de l'Ascó, Joan Marco, que arrossega problemes musculars des de fa unes setmanes. La millor notícia pels verds és que recuperarà el migcampista Osado, que ha sigut un dels millors jugadors d'aquest inici de temporada. Molt important els 3 punts per part de dos equips, tots dos amb objectius molt diferents. Els escones poden guanyar per apropar-se al Vilafranca i el Peralada voldrà ser líder de tercera divisió nacional, grup 5. El partit donarà inici el diumenge 11 de desembre a les 12 del migdia, al municipal d'Ascó. Sí, bueno, siempre son buenas victorias, ¿no? Venga, que venga. Bien, el Peralada, líder, hasta el momento pues, el mejor equipo justo junto con el Olot. La verdad que un equipazo que está manteniendo unas distancias con los demás bastante grandes. Pero que bueno, jugamos en casa, con una trayectoria buena por nuestra parte, estamos en un momento dulce, pues hay que aprovecharlo, ¿no? Yo creo que es el mejor momento para que llegue el líder. Lo que pasa es que el rival te hará muchas veces defender, porque claro, es un rival potente, con buenos jugadores ofensivos que también quieren imponer su ritmo, pues habrá momentos que tendremos que defender, eso está clarísimo. Pero nuestro planteamiento inicial va a ser el mismo, intentar ganar el partido con nuestras armas, con nuestra forma de jugar y sin tener que hacer ningún cambio táctico importante. Bueno, en principio hoy entrenará todo el mundo menos Gianmarco. Por tanto, a ver si Ricky y Osado ya entran dentro de la dinámica del grupo. Hombre, es clave. Para estar arriba, meter goles es importante, pero sobre todo no encajar. Eso te hace que en cualquier momento tú te puedas adelantar en el marcador, como fue en la Jonquera, ¿no? Bueno, había partes de que nos estábamos que mejorar. Uno era el tema defensivo, lo estamos mejorando, otro es el balón parado. Ya metimos otro día otros dos goles de balón parado. Bueno, poco a poco mejoramos aquello que nos está faltando y que nos hace o nos permite estar arriba, ¿no? Cuantos más cosas, más detalles consigamos pulir, mejor estaremos. Sí, es lo que digo. En estas categorías, si quieres estar arriba, la estrategia la tienes que dominar, ofensiva y defensiva. Bueno, habíamos mejorado el tema defensivo, ahora hemos mejorado un poquito el tema ofensivo también en estrategia, pero hay que seguir insistiendo, hay que seguir mejorando y a partir de ahí, pues mira, si somos capaces de ganar partidos que no son tan buenos futbolísticamente con balón parado, te permite estar mucho, mucho mejor arriba, ¿no? Tal y como está la categoría, hay 3 puestos que prácticamente están seguros, entonces hay un cuarto puesto que vamos a lucharlo, ¿eh? Hay varios equipos, 4 o 5 equipos que vamos a lucharlo. Ahora, tal y como estamos, la lógica te hace que por lo menos estar luchando hasta el final por ese cuarto puesto, ¿no? De aquí a un mes, de aquí a 2 meses ya veremos. Pero de momento, pues estar luchando y tener ese aliciente, que es lo más importante. Fins aquí Multisport avui. Us esperem el dilluns amb resum dels partits. Fins el dilluns. Adeu.